aquest grup de jugadors i jugadores i quan pensava en què dir, jo dic el que crec que els necessiteixen, no? I és la il·lusió i la ganes de fer-ho millor cada dia. I això és el que intentem des d'aquesta entitat. Jo només us vull demanar a tots els jugadors, als jugadores, als entrenadors, que lluiteu a la pista, que lluiteu sense pensar